continuem parlant d'assaig, continuem parlant de memòria també, però sobretot continuem parlant a partir de dos llibres molt especials del que és l'actualitat valenciana. I parlem amb Francesc Viadell, autor del llibre La gran depuració, catalanistes, marxistes, nazis, jueus i traïdors, desmuntant l'anticatalanisme espanyol, que ha estat publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. I en Toni Moyà, en el seu recull d'articles de diferents èpoques, però principalment des dels anys 90 fins a l'actualitat, alguns d'ells, molts d'ells publicats al Periòdico de Catalunya, que també és un recoll d'articles que sota el nom de La desconnexió valenciana ha estat també publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Dos treballs fonamentals i dos treballs fonamentals sobretot perquè encara que alguns parlen del passat o d'un passat immediat, parlen de la realitat del País Valencià. Francesc, presenta'ns La gran depuració. Bé, bàsicament aquest és el tercer assaig, una mica en la línia d'introspectiva del que seria la realitat, no només del País Valencià, sinó fins i tot una mica anant més enllà de la realitat del que seria la cultura a nivell dels països catalans. Hi ha un primer llibre que jo crec que té molt a veure amb aquest assaig de gran depuració, que va ser el Nomos fareu catalans, història inacabada del blaverisme, que jo crec que em va servir una mica per a introduir-me o per a investigar el que seria o el que va representar el fenomen de l'anticatalanisme en la transició valenciana. Bé, La gran depuració parteix, no és un llibre com el de Nomos fareu catalans, que tenia jo crec que més un sentit de crònica, a meitat camí entre el que seria la crònica periodística i la crònica històrica, sinó que jo crec que va una mica més enllà perquè intenta, en poques pàgines i d'una manera, jo diria, molt senzilla, intentar comprendre com ha estat o què ha estat el nacionalisme espanyol, l'anticatalanisme del nacionalisme espanyol i com aquest s'ha projectat sobre el nacionalisme català, sobre la cultura, sobre la política definitiva catalana o dels països catalans. Per tant, el que he intentat és fer una mica un acostament, una aproximació comprensiva al fenomen. He intentat que aquesta explicació, aquest relat, farcir-lo, documentar-lo al màxim, sobretot en exemples, diríem, molt recents de l'actualitat, i bàsicament això, un intent diguéssim, d'explicar com aquest nacionalisme espanyol, que és incapaç de reconèixer-se a si mateix, de veure's a si mateix i tal, s'ha projectat, diguéssim, sobre el que seria el nacionalisme català i sobretot, i bàsicament, a partir del que ha estat, diguéssim, el que tots coneguem com el procés, amb un rètol un poc periodístic, sobretot aquests darrers anys. Bàsicament aquest ha sigut, diguéssim, l'intent del llibre, o és l'intent o és la intenció del llibre. És un llibre que té un to pamfletari en el bon sentit, com diu Adolf Beltrán, com apunta Adolf Beltrán en el pròleg, però també és un llibre que jo crec que tampoc és un llibre ni per convèncer a ningú ni per situar a ningú, diguéssim, en una posició política determinada. Jo crec que hi ha més la voluntat aquesta explicativa, descriptiva, i a partir d'ahir cadascú que jutge, que és el que, diguéssim, que és el que troba més adient. I bàsicament això. Abans de passar a Toni, jo voldria preguntar-te, perquè té un subtítol prou provocador de posar dins de la mateixa cistella catalanistes i marxistes, nazis, jueus i traïdors. Bé, és el que fa... Bueno, és que al final ha parat el puesto, vull dir que d'alguna manera és el que el nacionalisme espanyol ha vingut fent, vull dir, a Fuster, per exemple, Joan Fuster, se l'ha qualificat igual de nazi que de jueu, en realitat, amb aquesta operació del nacionalisme espanyol per a desacreditar l'adversari s'han utilitzat, diguéssim, tot tipus de maniobres. Fico alguns exemples en el llibre de com l'anticatalanisme espanyol pot acusar
no sé, per dir-ho d'alguna manera, el nacionalisme català, l'independentisme, el pot acusar igual de sionista que d'agent al servei del radicalisme islàmic, no? Vull dir que, en definitiva, el que és una operació de descrèdit, no? De desacreditar a l'adversari. I d'aquí ve això, no? Vull dir que en la transició el catalanisme representava la porta d'entrada d'un marxisme, no? Que es volia un marxisme absolutament destructor, no? Que connectava també en les ports, per exemple, que hi havia de determinats sectors, no? de les societats sud-americanes, i després això canvia i va en una altra direcció, no? En definitiva, el que s'ha fet és, en vegada de donar llum, no? Donar fum i generar, diguéssim, aquest tipus de fantasmes o de rètols, no? Que en definitiva el que busquen és desacreditar a l'adversari i curtcircuitar, no? Curtcircuitar qualsevol tipus, diguéssim, de debat en termes de racionalitat o en termes, diguéssim, en els termes habituals en els que se produiria la discussió pública en els països democràtics, no? Una miqueta és això, no? D'ací aquest rètol, no? Perquè és que és veritat, és que és així, no? Vull dir... I de la gran depuració a la desconnexió. Gran desconnexió? Gran desconnexió total, però deixeu-me dir, abans de parlar una miqueta del meu llibre, perquè fa una miqueta de vergonya començant parlant de tu, deixeu-me que afegisca una cosa del llibre de Viadel, perquè és una cosa que jo crec que compartim, no? És a dir, Viadel i jo el que tenim en comú, sense dir museu, encara que si anem de negre, suposa que, en fi... Tu has vingut de blanc com Nostre Senyor i nosaltres sabíem que anàveu a punxar perquè això de les Mediterrani és una filfa i que les coses anirien així. Bé, dic que compartim una cosa i és que no compartim el diagnòstic que s'ha fet en el País Valencià de què ha passat allà en els darrers anys. Allà, sobretot a partir de la mort de Fuster, perquè durant la vida de Fuster hi ha molta gent que no s'atrevia a fer i a dir certes coses, s'han fet una sèrie, diríem, de diagnòstics febles o tous de què estava passant allà. Jo crec que això continua passant en aquest moment i crec que en bona part no solament les forces polítiques del govern, sinó els grans actors econòmics, també socioculturals del país, continuen fent, des del meu punt de vista, un diagnòstic erroni i el que aporta, o el que jo crec que aporta tant el llibre de Viadel com el meu, és un diagnòstic particular que per descomptat no té cap pretensió, diríem, de diagnòstic científic ni coses d'estes, és un diagnòstic subjectiu, particular, però que és el que, diríem, diferencia gran part del que ara és la nova etapa de govern. De fet, el meu llibre, i entre en això, va néixer precisament d'una conversa amb l'editor, amb Gustau Muñoz, que és l'editor de les edicions de la Universitat de València, en què després d'unes quantes hores parlant de política i de, diríem, tots els temes laterals, Gustau me va dir una frase que ve a resumir això que he dit. I Toni diu, jo crec que tenim un problema al País Valencià i és que l'esquerra, diríem, en un sentit genèric, inclòs el valencianisme i tal, no compartís el diagnòstic de què passa així. Això meu dia deu fer 2 o 3 anys, no? A mi aquella frase me va fer pensar molt i temps després, quan jo me vaig quedar a l'atur, perquè jo era treballador, jo crec que sóc el treballador més antic, no el més vell, el treballador més antic de la Radiotelevisió Valenciana, quan se va desconnectar aquell dia, bueno, com que no saps estar pequet, me vaig posar a organitzar papers, vaig preparar aquest llibre, i aquest llibre me vaig adonar que era el meu diagnòstic particular de què havia passat en el País Valencià els últims anys. Insistisc, no té cap pretensió científica d'objectivació ni de res. És el meu diagnòstic particular, però sí que aporta, i em permeteu que ho diga, un diagnòstic una miqueta més complex que no, diríem, els diagnòstics senzills que només tenen en compte, diríem, els factors polítics. Jo crec que és un error pensar que el que passa en el País Valencià és només, o que era només, un problema polític. La prova és que
en uns resultats electorals com els que ha hagut darrerament, que possiblement, jo per descomptat, no ens esperàvem de ninguna manera, i aquests problemes no se poden resoldre de manera immediata. Per què? El País Valencià ha dels problemes de tipus econòmic i, com dic, de tipus sociocultural que no s'han abordat encara, no? Aleshores, el recull d'articles, com ha dit Manolo, en gran part publicats en el periòdico de Catalunya, agarren, diríem, el títol d'un article, que és La desconnexió valenciana, que és un article que vaig fer jo la mateixa nit del tall de les emissions de Catalunya Ràdio al País Valencià. Perquè jo crec que aquell era un punt de no retorn. És a dir, havien tallat les emissions de TV3, que per cert, aprofite a dir que no sé per què encara no s'han reprès, perquè no n'hi ha absolutament ninguna sentència ni ninguna disposició judicial que ho prohibisca, i per tant no sé per què no s'han reprès, i s'havia tallat també la radiotelevisió valenciana, i per tant el País Valencià quedava, diríem, desconnectat, no solament de Catalunya, que ja era un tema important, sinó quedava desconnectat d'una sèrie de processos que per a mi eren els processos, diríem, que havien portat el que a mi m'ha agradat dir, utilitzant un terme, diríem, que no és meu, sinó que és, diríem, d'origen quebequès, havien portat a fer el que jo he anomenat la revolució tranquil·la, que va representar en el País Valencià el projecte valencianista, que és alguna cosa més que un projecte catalanista, és alguna cosa més. A mi m'agrada dir que el nostre projecte, el nostre, vull dir, de moltíssima i moltíssima gent, era una autèntica cosmovisió alternativa al que representava no solament el franquisme polític, sinó els estaments culturals que se varen arrecerar en el franquisme i que se varen fer forts en el postfranquisme, en el tardofranquisme i després en el postfranquisme, i que són els que s'inventaren aquesta força de xoc que Viadel ha diagnosticat com ningú, que és el blaverisme, que no és en realitat un moviment, diríem, catalanista com qualsevol altre, sinó que és un moviment molt més complex. A mi m'agrada dir que el blaverisme és el paraules on s'aixopluguen tot el pensament reaccionari valencià. Per tant, és un moviment xenòfob, és un moviment profundament antiintel·lectual. Jo recordo una de les meves últimes converses amb Joan Fuster a Sueca, en què li vas dir, no te calfes el cap, si tu hagueres escrit en castellà segurament t'hagueren posat les bombes igual, perquè el que molestava no és que escrigueres en català, sinó que escrigueres. Aleshores, això m'ha fet que, en fi, que jo publicara aquest llibre, que, com dic, és el meu diagnòstic particular, i jo crec, i a més m'alegre d'estar en francès, perquè sí que compartim, a diferència de molta altra gent, un diagnòstic, diríem, si voleu dir-li, particular, que difereix bastant d'altres diagnòstics que han pres o han tingut més fortuna mediàtica, com aquells que parlen de la batalla de València i coses d'estes, que són autèntiques... Batalla o persecució? Sí, això anava a dir, que són autèntiques bromes intel·lectuals, entre altres coses perquè és que ja som calvinistes com tu i jo, i que varen viure allò, sabem que allò no va ser ninguna batalla, sinó que va ser una persecució. Anem a entrar en matèria en esta actualitat. Jo no sé, perquè crec que no arriba ni a ser dialèctica al País Valencià, però sempre hem estat entre tradició front a modernitat, regionalisme versus nacionalisme, regne front a país i de pronto comunitat valenciana. I aquest híbrid comunitat valenciana pot ser la causa de molts mals? És que això de comunitat valenciana no és res, en realitat no és... Però hi ha una cultura de la comunitat valenciana que com el far de l'ostro que estem parlant tant al llarg del dia d'avui, gràcies a Antoni Martí, ensorra moltes coses. Jo diria que aquí, a més, hi ha hagut un problema molt important, i és que quan parlava Toni parlava de Joan Fuster, parlava de la revolució tranquil·la, tot el món aquell que es va generar, cultural, tota aquella, diguéssim, aquella intenció de construcció del país, jo crec que el que ha passat durant tots els anys d'autonomisme i sobretot durant els darrers 20 anys és que hi ha hagut també un altre tipus de desconnexió que va més enllà de la mediàtica, que és la desconnexió de les noves generacions dintre de l'àmbit del que es consideraria ideologia progressista de tota la intenció d'aquell món. Vull dir,
per dir-ho d'una manera molt gràfica i que s'entenga, les noves generacions no saben pràcticament res del que va passar, i si en els anys 80 hi havia un diagnòstic confús respecte a la situació, jo crec que ara ni tan sols no n'hi ha ni diagnòstic sobre això, no? I per tant jo crec que això és una qüestió preocupant, no? Preocupant perquè alguna vegada comentant-ho fins i tot en Rafa Chambó, el sociòleg, ell es dolia de com les noves generacions que anaven arribant a la facultat, a la universitat, desconeixien totalment, desconeixien ja no només el que va passar, sinó desconeixien l'obra, desconeixien la intenció, desconeixien els autors, desconeixien les polèmiques. Pràcticament hi havia com una desconnexió mental d'aquell món, no? Per tant, jo amb una certa, diguéssim, el que està passant ara, per exemple, al País Valencià, tota aquesta fornada de gent jove que d'alguna manera està ocupant el poder o està ocupant àmbits de poder i que s'està resituant, diguéssim, en un altre moment històric, els veig amb una certa, de vegades, amb una certa ingenuïtat, en relació, diguéssim, al que tenen davant, perquè no n'hi ha que oblidar que la dreta valenciana és una dreta molt forta, perquè s'assenta no només en una sèrie de complicitats de tipus econòmic, sinó que s'assenta sobre una mentalitat determinada, i que si no hi ha una voluntat de canviar o incidir en aquesta mentalitat, els problemes, els vells problemes, continuaran, diguéssim, aflorant, continuaran sortint a la mínima de canvi o a la mínima oportunitat. I jo crec que això és un tema que caldria fer-se veure, caldria reflexionar al voltant d'això. Sí, això que comentes, jo t'ho agraïs que ho comentes, però en tot l'afecte, que saps que te tinc, però el fet de plantejar i de dibuixar el País Valencià en termes duals, com se fa sempre, no? Una pregunta. No, sí, però jo te l'agraïs perquè és un tema que a mi m'agrada combatre, no? És a dir, això s'ha potenciat molt des de, diríem, més o menys des del 77, de que n'hi havia només dues opcions i que el País Valencià se plantejava en pla binari. Això és una estructura de pensament catòlica, és una estructura de pensament que ho reduís tot al bé i al mal, i que això ha portat, diríem, a una gran rendibilitat política i també empresarial. El País Valencià som encara hereus d'una estructura de la comunicació precisament binària. En el 77-78 ens feren creure que n'hi havia dues opcions informatives només, les províncies i el Levante, que eren les que marcaven les agendes no solament polítiques, sinó les agendes dels temes que realment interessaven al País Valencià. Jo mai me vaig identificar en això, ni continuo sense identificar-me. Això va portar a la distinció entre blaveros i catalanistes, entre els del regne i els del país, i ha portat inclús a alguns híbrids intel·lectuals, com parlar ara que parlen alguns d'un nacionalisme de conciliació, com si se pogueren posar en el mateix nivell, dirien, uns que els altres. Crec que el País Valencià és un país molt més complex, no és un país preindustrial, com dibuixen tota aquesta gent, és un país d'estructura postindustrial, un país d'estructura social complexa. No vull deixar de dir que en aquella època el mateix PSOE que governava en les primeres eleccions va preferir salvar el diari Levante, que era premsa del Movimiento, i deixar caure Notícies al Dia i com es deia l'altre diari? Diari de València, que eren el primer intent de fer una premsa que trencava aquest duopoli del pensament que s'estava instal·lant en el País Valencià i que ha vingut a instal·lar-se. Jo crec que avui, després, lògicament, això ha sigut encara més fàcil amb la desaparició dels pocs mitjans de comunicació que trencaven això. Ara, en aquest moment, l'apagada informativa és tal que aquest tipus de pensament, diríem, que podem representar nosaltres i molta gent de la que està així asseguda, no té ni tan sols els mitjans de reproducció, no dic només mitjans de comunicació en el sentit tradicional, sinó mitjans de reproducció per a difondre aquest missatge. Això què ha fet? Això ha fet que molta gent buscara culpables
que la culpa de lo que passava era l'excés intel·lectual de certs plantejaments, buscar a culpables de que havíem sigut excessivament racionalistes. Jo crec que el problema no ha sigut mai de discurs. De fet, el nostre discurs, o el discurs de lo que, entre cometes, podien representar nosaltres, continua sent tan vàlid com era. El que passa és que no tenim mitjans de reproducció del nostre discurs. I ja agraïsc jo estar així en esta plaça i poder contar això, perquè fins i tot és difícil vindre a Barcelona per a un valencianet i no haver de fer de valencianet, que és normalment l'estereotip que te reserven, no? Que has de fer. En gran part estic fent-lo en aquest moment, no? Però, en fi, a vegades te toca torejar el bou que ve, no? Aleshores, jo m'agradaria que elaboràrem, si pot ser, un nou diagnòstic. El país és molt més complex de lo que reflectissin els mitjans de comunicació, tant és d'allà com és d'ací, tant és d'allà com els d'ací, els que parlen d'ací del que passa allà, i que trobarem, per tant, accions no solament polítiques, sinó també civils, també econòmiques, diríem que reflectiren i que feren avançar el país en aquesta direcció, diríem, d'un país modern i que, per tant, i per definició, és un país complex. País modern. Francesc, tu has parlat abans de la importància que té la dreta valenciana i sobretot la força que es té. En més de 20 anys que s'ha partit el govern del Partit Popular a València en totes les repercussions que tenim. Podries fer o analitzar quin ha sigut el paper al màxim d'aquesta dreta i en el moment en què es trobem actualment? Una dreta que ens ha portat corrupció, ens ha portat aniquilació, ens ha portat invisibilitat, moltes coses. I també quin paper juga l'empresariat valencià. Bé, de la primera qüestió jo crec que es pot resumir d'una manera molt senzilla, no? Pràcticament la dreta el paper que ha fet és jugar a mantenir el model econòmic i social que hi havia del franquisme. En definitiva, la dreta el que ha fet al País Valencià és mantenir-la dintre dels límits d'un regionalisme, d'un sucursalisme polític i econòmic que anava molt bé a Madrid i és en el que han jugat, no? Això ho han fet, han tingut mecanismes, com molt bé apuntava Toni, de reproducció ideològica d'aquest missatge, de fer passar, diguéssim, que lo normal era el model ideològic que ells tenien i fins i tot el model econòmic, i que per tant això era una qüestió inamovible i en això estan i en això continuen, vull dir que ells ahir no se'n van a eixir gens ni mica. I després de l'empresariat, l'empresariat, els duros no tenen massa sentiments i per tant l'empresariat igual ara resulta que en aquest canvi de govern per interessos de tipus que siguin i tal, resulta que són els més valencianistes de tots i s'obliden de moltes coses, però jo vull recordar que l'empresariat ha estat a partir d'un pinyón, com se sol dir, amb el Partit Popular durant els 20 anys que han estat, en els quals pràcticament s'ha arribat a instaurar un neorègim, no? L'empresariat ha estat al costat absolutament en tot, fins i tot en paripés i en muntatges de propaganda que es muntaven des del poder i on no van tindre cap problema de fer-se la foto ni res. Que ara pot haver un canvi, és possible que ara pugui haver un canvi, que el disfracen i que el vesteixen i tal, per interessos purament de tipus econòmic. Jo crec que el tema va una mica més enllà, vull dir que al final també tenim un país que amb unes mentalitats, amb una societat amb una mentalitat determinada, i jo crec que aquí està la clau de volta dels canvis. El tema o la qüestió està si el nou poder, el nou poder que es configura, que jo el veig des de la distància, amb moltes prevencions i el veig també feble, el veig que parteix d'una sèrie de febleses i de dificultats, el tema està si aquest nou govern té primera una intenció real de voler canviar, de voler transformar, de voler contribuir d'alguna manera a aquest canvi de mentalitat, i segona, si té un projecte, diguéssim, un projecte per al país que s'acopli, diguéssim, a una altra manera d'entendre i veure el país. Això és un dubte que jo ara com ara tinc. Des d'aquesta vessant que estàs explicant, és possible que reviscoli la persecució de València?
Pues segurament, és que jo crec que aquí no ens podem... Hem de partir d'una premissa, no? I és que un canvi electoral o un canvi polític no representa un canvi en realitat social. Un canvi polític pot estimular un canvi de la societat, però en qualsevol cas o pot reflectir determinats canvis i tal. Evidentment que sí, n'hi haurà que veure també com evoluciona el tema del procés de Catalunya, com això afecta també les relacions, el marc de relacions, la geoestratègia a nivell d'estat i quin paper juga València en tot això. N'hi ha moltes incògnites obertes, n'hi ha moltes, i jo crec que en qualsevol cas la dreta està ara molt tocada per els casos de corrupció i perquè ha perdut el poder amb el que això representa i tal, però també caldrà veure de quina manera se rearticula i en el moment en què estigui rearticulada com actuarà i també al seu torn com el govern, com el nou govern, les noves forces d'emergència i tal, com respondran, diguéssim, a aquesta rearticulació. De moment no se'ls veu en ganes diguéssim, d'entrar en una fase constructiva o de redempció, entre cometes, si és que es pot dir d'alguna manera. Els missatges que continuen llançant, amb més fortuna o menys, continuen sent els mateixos. Ximo Puig ha abandonat Alacant, el catalanisme continua, és més del mateix. I encara que el govern diga no, jo no vull entrar en això, tu no vols entrar, però ell sí. I per tant, si la dreta vol jugar això, en algun moment donat hauràs de posicionar des d'un punt de vista de la comunicació política. Al voltant de lo que estava dient Francesc i sobretot parlant d'eixe futur valencià. En els ajuntaments, la nit electoral jo estava que ballava en un peu, és a dir, que no puc dir que no ho va rebre en la més gran de les alegries. I per tant benvingut siga, ni que siga perquè no estiguen els altres. Vull dir, el que a mi m'agradaria pensar és que les eleccions no serveixen només per a que no estiguen els altres, sinó que serveixen per a fer alguna cosa més. Dit això, jo vaig escriure el mateix dia un article que deia cap a la segona revolució tranquil·la, perquè jo en real, alguns amics meus, bons amics, me diuen que jo sóc un optimista patològic i per tant en la meva patologia fa que continua creient que és possible, diríem, un futur diferent al nostre passat. Continua pensant que els resultats electorals, llevat que no va entrar Esquerra Unida, no podien ser millors, és a dir, el fet que dins del PSOE s'hagi imposat el que podríem dir la línia més valencianista que és representada per Ximo Puig, que Compromís hagi ocupat un espai enorme que jo que vaig ser fundador de la UPB no me podria ni imaginar i que Podemos, que és una força que promet moltes coses, encara que jo no sé quines són, però que pot complir un paper. Dit això, en fi, n'hi ha coses que se podien haver fet ja. L'altre dia en un acte semblant que si Zapatero s'hagués esperat 5 dies no hagués portat a les tropes d'Iraq. Zapatero va portar a les tropes d'Iraq en una setmana, perquè li van dir fes-ho ja o no ho faràs. Me fa l'efecte que n'hi ha determinades coses que el govern les hauria d'haver fet la primera setmana. Pense en la reobertura de Radio Televisió Valenciana o pense en l'arribada de nou de Catalunya Ràdio i TV3. Això no tenia ningú problema legal. N'hi ha en el País Valencià 2 xarxes de repetició de la senyal, una pública, que és de Radio Televisió Valenciana, i una privada, i per tant això no implicava ni tan sols una despesa, era una qüestió de decisió política. No s'ha fet, no sé per què. Crec que això costarà més i el tema de Radio Televisió Valenciana s'està embolicant d'una manera, diríem, que jo no m'esperava. No ho vull qualificar d'una altra manera, però pense que si podíem definir un país d'alguna manera, un país és un àmbit de comunicació i podem dir-li àmbit de comunicació el que siga. El País Valencià o serà, parafrasejant a Fuster, un àmbit de comunicació o no serà, i per una altra part en una estructura productiva com la valenciana, on s'ha primat tant el turisme i la ratxola, on l'agricultura està desfeta i no queda indústria excepte la Ford,
És dir, crec que una de les línies de regeneració del teixit productiu valencià havia d'haver sigut fer un gran programa sobre les indústries culturals. Crec que això és el que han fet els països nòrdics. En aquest moment, per exemple, Dinamarca, en fi, tenen el CREA Nord i tenen tot un programa de generació de llocs de treball i de generació d'activitat econòmica a partir de les indústries culturals. Nosaltres, com avui demostrem, tenim un mercat cultural de més de 10 milions de persones. Jo alguna vegada he escrit que el català era una llengua nòrdica, perquè tant des del punt de vista demogràfic com des del punt de vista de les sinergies que se podien crear entre els diferents països del català són molt semblants i que, en fi, crec que estem fent tard. Dit això, el meu optimisme patològic fa pensar que demà les coses seran millor que avui. I que no hi hagi més desconnexió i no hi hagi gran depuració. Francesc Viadel, Toni Mollà, ha sigut un plaer parlar amb vosaltres i presentar estos dos llibres, La gran depuració i La desconnexió valenciana. Moltes gràcies.